Amigues, avui estem així en Tavernes de la Valldigna per assistir a l'estrena de La Clau Màgica, la nova producció de Trencadís en col·laboració amb Off Arts Escèniques, dirigida per Víctor Lucas i Mamen Mengó, amb música original de Víctor Lucas. Està a punt de començar el passe gràfic. Que confides i tienes tu mente, no posada sin ver, yo soy Steve. La madre es escritora y ella no quiere en tu casa vida es impresor en el model simple es nuevo. Estem així dins de bambalines, col·locat o ficat. És que és un altre món, Darrere l'escena és un altre món. Estem així amb Gerai Baro. Gerai és el protagonista de La Clau Màgica, interpreta a Guillem. Jo, quan era xicotet, sempre deia que volia ser pel·liculer, no? Però als 15 vaig descobrir el teatre musical i va ser com un... És com, que es pot cantar i es pot ballar també a l'hora que s'interpreta, no? I és màgic. I tenen una bici. Ti-ti-ti-ti-ti-ri-ri-ri. Perdona, que la tinc que treure a escena. A veure per on eixim. Per així, per a veure la màgia de l'espectacle, per a veure on eixim. Així també n'hi ha. Xica, la porta secreta. Com és? Ai, a veure si me la vaig a carregar. Estamos ahora mismo con Mamen Mengó, codirectora y coautora de La Clau Màgica. No te deja indiferente. Lo bueno de este espectáculo es que tiene para los más pequeños reclamos visuales, para los más adultos reclamos emocionales y todo el mundo se puede sentir identificado en algún momento de la obra. Que venir a ver La Llave Mágica sea una experiencia para toda la familia. No te deja indiferente. Por favor, el móvil en el teatro, no. El móvil en el teatro, no. Sofà no és molt còmode. Jo crec que ho fan aposta per a que els xiquets no se queden així molt acomodats i ja s'alcen i ballen i canten i no estiguen ahí fent el galdul. Ho tenen tot pensat, esta gent. Pero si sabes que odio los libros. Las verdaderas historias, Guille, se escriben en papel. Odio los libros, obligado a convivir con ellos. Tengo 1000 razones por las que no hacerlo más. Ojalá algún día los pueda olvidar. Mira, la historia interminable. No me lo he terminado nunca. Claro, es interminable. Ui, nos has pillado. Vine que amb tu volia parlar. Estem així amb Anna Conca, prima dona de l'espectacle. Grava, Maria, grava. Ampolleta de Freixenet. I li vaig a dir a Pasqual que me faça un de cada color per anar a Mercadona. No, pues què ha sigut per a mi? Pues fantàstic, perquè la connexió que he tingut en Pau i en Gerai des del començament ha sigut espectacular. Amb Mamen i a Víctor ja els coneixia i tenia moltíssimes ganes de treballar en ells. Després d'un any jo estava parada perquè acabava de ser mare, vaig començar en ells. Va ser brutal. Mamá, quiero ser transformista. Estem així amb Víctor Lucas, codirector y coautor del espectacle, també la música original. Uf, demasiadas cosas. Cuando empiezas a crear una historia y a conectar con lo que quieres contar, es como que empiezas a soñar la música y a través de esos sueños que vas viviendo empiezas a crear y según el personaje que vaya cantando pues me baso mucho en sus melodías, en sus armonías y eso nace un poquito así, de la locura de tirarte a la piscina. En esto de la creación es un poco así. Uf, demasiadas cosas. Mira, eso es como lo de las chicas del cable, ¿no? Lo de la serie esta. Chica, como en Netflix, igual, mira. Ara estem així amb Pau Berger, que interpreta a Consciència. En realitat és un entrenament molt dur, s'han de fer moltes flexions i abdominals, no, que va, no? T'estalvies el gimnàs, no? Clar, sí. Has d'estar corrents tot el temps, has d'estar així cap allà, tinguent-ho tot preparat, en la ment superactiva i preparada també, entrenament vocal, entrenament físic, cantar, ballar, actuar tot al mateix temps, i és una explosió, no? Com a treball actoral és una cosa molt valenciana, com una mascleta, tot el rato, pam. Guille soy yo.